Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui l'hem portada fins a Reus i és que, com veieu aquí a la nostra esquena, que tenim aquí el nom, estem a l'escola Rubió i Ors de Reus perquè celebra el seu 100 aniversari, eh? 100 anys d'escola, 100 anys d'educació i per parlar sobre tot això i sobre les diferents celebracions que ens tenen preparades tenim al cap d'estudis de l'escola, Carlos Hugo Velarde. Molt bona tarda. Bona tarda. Doncs conta'ns una mica, Carlos, què ens teniu preparat per a aquesta celebració de 100 anys? Crec, si no estic equivocat, que comenceu aquesta celebració, diguem, aquest dissabte, no? Correcte, així és. Doncs sí, per nosaltres és un orgull, no?, poder celebrar doncs, 100 anys d'educació a la ciutat, 100 anys de poder tenir, no?, infants de la ciutat. I bé, nosaltres, com a centre, el que volem doncs és poder obrir el nostre centre a tota la ciutadania. I bé, el que hem pensat per poder celebrar aquest centenari doncs és de realitzar diferents accions que durem a terme. Doncs, com has dit, no? Ara comencem aquest dissabte, dia 30 de novembre, amb la primera acció. I creiem, no?, que havia de ser la més important perquè, ja que som una escola de barri, som una escola que des de fa 100 anys doncs, forma part d'aquest barri d'Horts de Miró, doncs comencem aquesta primera acció de cara al barri, de cara al carrer i que pugui venir tota la ciutadania que vulgui doncs, compartir doncs, aquesta primera iniciativa i acció amb nosaltres. Aquesta primera iniciativa, aquesta primera acció és la que li hem nomenat, no? Com fica aquí al cartell, el Fem Barri, sota el lema del Fem Rio, doncs Fem Rubió i Ors, i aquest Fem Barri el que volem fer doncs, a partir d'un vermut musical, doncs gaudir amb tota la ciutadania, tant del barri com de la resta de ciutat, i passar una bona estona, un matí musical, amb diferents propostes. Hem volgut convidar doncs, a dos cellers del territori, de proximitat, de denominació d'origen Tarragona i del Priorat, a més, dos cerveseries artesanes, també de proximitat, i bueno, oferir doncs, aquesta possibilitat de música amb un DJ també resident d'aquí de Reus. Molt bé. Com comentaves, no és una activitat exclusiva, sinó tot el contrari, per als alumnes de l'escola, sinó oberta a tothom, a la gent del barri. De fet, impulseu i, com bé deies, preteneu això, no?, que vingui la gent del barri i també, per què no, de d'altres punts de la ciutat o d'on sigui. Així és. Aquest centenari no només l'hem de celebrar nosaltres com a centre, no?, i de portes endins, que això ja ho fem cada dia amb el nostre alumnat. El que volem és obrir aquest centenari de l'escola doncs, a tota la ciutadania, no? I que ells també puguin gaudir i potser doncs, gent de la ciutat que no ens conegui del tot, que sàpiga que aquí a l'Horts de Miró doncs, hi ha un barri, hi ha una escola i que des de fa 100 anys, des del 1924, doncs, acull a infants de la ciutat. Molt bé. I ja més enllà d'aquest dissabte, d'aquest vermut musical, i també que ho celebreu, com bé has dit, aquí dintre, amb l'alumnat pràcticament a diari, però teniu més activitats preparades en un futur de cara a fora del col·le, a més gent. Així és. Sota el lema, no?, com us he dit abans, del Fem Rio, doncs el Fem Barri, també volem fer família. Volem fer art i a més, doncs, fer ciutat, fer Reus, fer escola. Durem 4 accions al llarg de tot aquest, doncs, durant tot aquest any, durant aquesta celebració. La primera d'elles, doncs, aquest 30 de novembre, el Fem Barri. El Fem Família el farem l'1 de febrer. Serà una acció lúdico-familiar on volem obrir, llavors, el nostre centre, el nostre pati de l'escola, on proposarem diferents activitats lúdiques, no?, on volem convidar doncs, a tota la ciutadania també, que pugui entrar de portes endintre, que pugui entrar a conèixer-nos i que doncs, poder realitzar aquestes activitats que podrien ser des de tallers, alguna atracció, no?, i també doncs, amb una mica de música amenitzant tota la jornada. Això serà el dissabte 1 de febrer, aproximadament de 10 a 1 del matí, i bueno, el que volem és, ara sí, no?, hem fet la primera acció de portes en fora, volem fer la segona acció de portes en dins, no? I no només pensant en l'alumnat del nostre centre, sinó pensant en totes les franges d'edat que nosaltres podem abarcar, no?, com podria ser, intentarem proposar activitats tant de 0 a 3, de 3 a 6 i de 6 a 12 anys.
Aquesta seria la segona acció que durem a terme. Molt bé, i clar, 100 anys de col·le, 100 anys d'educació, es diu aviat, una mica, com ha canviat aquesta educació, quina és la situació actual de l'educació i de l'educació pública? Explica'ns una mica tu que ho vius cada dia i que estàs aquí implicat. Doncs bé, més en referència a nosaltres, no? Nosaltres som l'escola del barri i l'edifici que actualment estem diria que té uns 32 anys, vull dir que és un edifici recent, és un edifici ja pensat, no? Per dur a terme doncs, aquesta dinàmica, no? de pedagògica de cara als infants, però bueno, no molt lluny d'aquí, no, tenim la nostra antiga escola. I d'això es tractarà també que durant aquest any, doncs, al claustre de mestres proposarem, no, realitzar diferents activitats pedagògiques on l'alumnat pugui conèixer de primera mà l'antic edifici, i també conèixer quines són les arrels i com s'ha arribat fins aquí, no? Que l'antic edifici es va crear per acollir petites escoletes que hi havia en pisos a la ciutat, no? I des d'aquesta creació de l'octubre del 1924 hem arribat 100 anys, no? Portant aquesta l'educació al dia a dia amb la gent del barri. Sí que és veritat que l'educació ha canviat molt, no? L'educació de fa 100 anys no és la mateixa que ara i nosaltres som una escola on també estem en transformació i actualment estem en transformació, i per això també proposem una de les accions que sigui celebrar conjuntament amb tota la ciutadania, i enguany serà la tercera edició, el Dia Mundial de l'Art, ja que som una escola que propiciem i el nostre eix transversal és la part artística. Molt bé, ja per anar acabant, ja et deixo, que sé que tens classe. Com va sorgir aquesta idea de evidentment són 100 anys, el centenari es vol celebrar, però com se us acut, com dieu, vinga, va, anem a fer aquest vermut, aquestes accions, i anem a obrir ja l'escola a tot el barri? Doncs bé, tot això doncs, no, parteix de que, bueno, quan en èpoques vacacionals, no, dels mestres, doncs tothom marxa, però al final nosaltres no deixem de donar-li toms, no, al què prepararé, què faré, l'any vinent podríem fer, i bueno, pensant en aquesta idea del centenari, celebració del centenari, doncs bueno, això reuneix una mica les idees, no, del que és el claustre de mestres també, no, podem fer, i bé, aquí parteix des de finals d'agost, on ja es planifica una mica totes les propostes, i sobretot tenim molt clar que no volem una celebració de portes endins, que el que volem és celebrar-ho amb tothom i amb tothom que vulgui compartir amb nosaltres, no? Per això les accions més bé són obertes a tota la ciutadania, i el que volem és exterioritzar el nostre dia a dia, incloent-ho, acabant, no?, totes aquestes accions, amb l'última, que serà el 28 de maig, al Teatre Fortuny, on sí que serà un acte més institucional i podrem, doncs, tancar aquest centenari de l'Escola Rubiollors. Doncs molt bé, Carlos, moltes gràcies pel teu temps i per les teves paraules. I res, a vosaltres, ja sabeu, l'escola, celebracions repartides durant tot l'any. De moment, aquest dissabte tenim el vermut musical. Jo ja tinc pla per a dissabte al matí, no sé vosaltres. Així que ja sabeu. Ens veiem en la propera Furgo. Adeu!